Més coses, el diputat de Més per Menorca, Nel Martí, ha dit avui que els partits que conformen el pacte han de tenir la generositat i la responsabilitat que no han tingut Podem a la seva crisi interna, la qual cosa, diu, ha afectat la presidència i la dinàmica del Parlament. El diputat menorquí ha dit que ja és hora de deixar de parlar de noms i començar a parlar de contingut i que, per tant, si han de cedir a l'hora de triar el president del Parlament, ho faran. També ha dit que Més per Menorca no té cap intenció de rompre els acords pel canvi. Nosaltres, des de Més per Menorca, el que no posarem en dubte són els acords pel canvi, ni la governabilitat del govern, perquè creiem que està molt per damunt els beneficis que podríem obtenir i els nostres compromisos amb els ciutadans que aquest tema d'ocupar la presidència. Per tant, podem parlar de tot, però sobretot hem de parlar en el sentit de tot allò que reforci poder complir amb els compromisos.